fer és de vegades menys clar. Vull dir que això deixarem ara ja un parell de minuts i comencem. Vaig donant benvinguts a tots que us aneu connectant. Gràcies per ser aquí, per ser aquí en directe, que és el que dèiem ara. Gairebé que podem donar la benvinguda també a la gent que s'ho mirarà durant les pròximes 2 setmanes, no? Exacte. Que també ens veuran. Començo i així fem. Doncs aquí estem a la segona trobada virtual del projecte de poesia dibuixada a les aules. Com sabreu tots ja, fa un parell de setmanes ens hem trobat amb la Mariona Albareda, que també és aquí, i ens va compartir la seva experiència aplicant el projecte a secundària, en el seu cas. I avui estem amb la Cristina Aliagas, a qui ara donarem pas per poder mirar sobretot les qüestions més metodològiques i a tot el material didàctic que ja heu rebut a l'hora d'aplicar-ho a la situació concreta de les aules de cadascú de vosaltres, que us pugui ser el màxim d'útil. Només recordar això, que totes aquestes sessions queden enregistrades si mai teniu cap conflicte de calendari, que en principi hauríeu de poder aplicar el projecte a les vostres aules dintre d'aquest curs, per tant, abans del juny, i anar parlant amb nosaltres d'aquest progrés i de qualsevol suport que necessiteu, i que tenim agendades 2 sessions, una d'aquí 2 setmanes també, el 19 d'abril amb la Mònica Pau, que ha fet l'experiència a primària i us podrà ajudar molts de vosaltres que sí que sou docents a primària, i una altra el 3 de maig, que serà perquè puguem resoldre'ns qualsevol dubte que us hagi sortit els que ja hagueu iniciat el projecte d'aquí a allà, i que ja avanço que seria molt interessant que aquella sessió, queda temps i en parlarem, però pogués tenir intervencions breus d'alguns de vosaltres quan ja comenceu a emprendre el projecte i us hi trobeu a les aules. En parlarem i n'anirem parlant amb qui li pugui interessar, però perquè aneu tenint la idea de si us interessaria i de si us interessaria això compartir entre vosaltres. Dit això i donant la benvinguda a tothom, dono pas a la Teresa Ferris, que ja vau conèixer l'altre dia. Teresa, endavant, com tu vulguis. Doncs escolteu, benvinguda als que estàveu l'altre dia i als que ens esteu escoltant online i que us connectareu més endavant. Hem valorat positivament la sessió anterior, hem fet unes enquestes i alguns dels plantejaments que van sorgir avui els volem relligar amb la presència d'una de les persones que vam citar més a la primera sessió, que és la Cristina Aliagas. La Cristina Aliagas ha col·laborat amb nosaltres a la UOC des de fa molts anys. Cristina, gairebé des que era una recient llicenciada en Humanitats, que estaves estudiant el teu grau, el teu doctorat a la Pompeu. I des d'aleshores la Cristina ha anat fent una brillantíssima trajectòria investigadora i docent i alhora ha estat col·laborant de manera proactiva amb tots aquests projectes lligats a la docència i ella és un gran exemple d'aquesta transferència també del coneixement que es fa des de la recerca i de la investigació. La Cristina Aliagas ara mateix és una de les persones que més saben, jo crec, a Catalunya i vés a saber si més enllà de literacitat crítica, de digitalització, de com llegeixen els joves i, de fet, la seva tesi té a veure amb això, si voleu després us ho explica. Ella, com us he dit ara, és una investigadora que ha passat de la Pompeu a l'Autònoma, just acaba de guanyar una plaça ja que l'ha consolidat com a docent a l'Autònoma i la tenim aquí perquè és un privilegi. Ella va col·laborar amb tot el que seria la construcció metodològica de la docència de poesia dibuixada a les aules i és la persona que li hem demanat ara que faci una primera pinzellada per presentar-vos-la, però com ja teniu tots els materials i esperem que ja hagueu començat a treballar-ho o a enfocar-ho vosaltres en el vostre cas pràctic, la Cristina s'ha prestat molt amablement a contestar. Per tant, és una oportunitat de que l'escolteu, veureu tot el seu saber, però també de que
d'una manera molt més seminari, no? Com la Cristina, que està acostumada a la Gran Bretanya, etc., pugueu demanar, preguntar, comentar i fer aquesta construcció col·lectiva del coneixement. Per tant, Cristina, moltes gràcies per venir aquí. I, escolta, aquí tens la poesia dibuixada a les aules per part dels mestres, o sigui que endavant. Gràcies, Teresa. Gràcies a tots per la presentació i també per ser aquí. La veritat és que m'agradaria començar explicant una mica el meu interès en la poesia dibuixada. A mi, una de les coses que més m'interessa actualment és com portar a l'aula literacitats o textos, podríem dir, que no formen part de l'univers de l'aula, i com portar-los a dins de l'aula per transformar l'aula, per transformar processos i per aprendre de noves maneres. Per posar-vos algun exemple, he treballat el rap a les aules, com la música rap pot ajudar a crear ponts amb la poesia, o els booktubers, com poden ser una estratègia de mediació a dins de l'aula, de mediació literària, per tot el que és l'expressivitat, l'expressió sobre el pensament del text. I en aquest cas, la poesia dibuixada, penso que és un text molt interessant. Dic text, però ho hem d'entendre, diguem, a grosso modo, o sigui, un concepte molt ampli de text, és un discurs, és un espai que ens ofereix a dins de l'aula per treballar tant la interpretació com replantejar qüestions més de didàctica, de com practiquem la didàctica de la poesia o de la literatura. També volia dir que em sembla molt emocionant participar en aquesta convocatòria dins d'aquest projecte i parlar amb vosaltres, perquè efectivament, com deia la Teresa, vam crear un disseny, vam fer una guia docent per portar aquesta poesia dibuixada a les aules, però, com sabeu, una guia no és res sense un bon mediador. I, per tant, em sembla una oportunitat fantàstica per aprendre amb vosaltres i de vosaltres. Nosaltres tenim una intuïció i és que aquesta poesia dibuixada pot transformar en molts nivells, però sobretot vosaltres finalitzeu aquest procés i li doneu vida i l'arreleu a la didàctica. Per tant, em sembla molt emocionant, diguem, aquest intercanvi que tindrem. La setmana passada, o fa 2 setmanes, veu poder escoltar i estimular-vos amb la presentació de la Mariona Albareda, que va ser un moment molt bonic per al projecte, perquè nosaltres teníem aquesta intuïció que vam plasmar amb una guia i la Mariona realment va pilotar aquesta guia i la vam millorar i enriquir gràcies a tota aquesta experiència que us va presentar. I també volia aprofitar per donar-li les gràcies perquè va ser molt especial tota aquesta col·laboració que vam fer des de la visió més didàctica però després la visió pràctica. I també dir-vos que la Mònica Pau, que lliurement ella es va interessar pel projecte i va lliurement implementar la poesia dibuixada a una escola de primària, ella se la va apropiar, d'una manera molt especial també. Ella tenien un projecte d'empresa, havien de crear una empresa com a part d'un projecte de l'aula i aleshores van fer una empresa de poesies dibuixades i van fer tot el projecte a la seva manera, adaptat, i després van crear que era com un DVD que venien en una fira on venien els productes que havien creat. Per tant, la poesia dibuixada ens permet moltes opcions per aterrar dins de l'aula. Què m'agradaria fer avui? Per una banda, m'agradaria presentar-vos la guia i ara veureu que començaria a projectar la guia i m'agradaria simplement explicar com la veiem des de la part de disseny, però entenent que sereu vosaltres qui finalitzareu aquest procés i, per tant, qui li donareu vida i fareu alguna cosa molt important, que és prendre moltes decisions que no es poden planificar. Les guies no són res sense els mediadors.
Per tant, el que faré és això, presentaré 10 minuts i després obrim debat, preguntes i comentaris, feedback també, perquè, clar, aquesta és una proposta que, per suposat, es pot polir molt, es pot enriquir o pot adoptar moltes formes. Per tant, si us sembla bé, passo a projectar la guia. A veure, que la teniu aquí. I començo a explicar-vos una mica, perquè és interessant com a darrere dels textos sempre hi ha una veu, sempre hi ha algú amb unes idees. Una cosa és com ho expliques i l'altra el text en si. I, per tant, segur que encara que em repeteixi amb el text, l'explicació agafarà una dimensió diferent. Llavors, aquesta guia té aquestes 3 parts i em sembla important, no entraré en detall, però sí que em sembla important de la primera part, perquè la poesia dibuixada a les aules, m'agradaria subratllar només algunes idees. Una de les idees és, en el fons, un punt de partida, i és aquest punt de partida que segurament tots tenim aquesta sensació i la compartim, és el punt de partida de constatar que als joves avui els costa gaudir de la poesia a l'escola. Dic a l'escola i subratllo a l'escola perquè després, quan veus el que fan a la seva vida, hi ha molta poesia també a la seva vida i la música, en concret la música rap, podria ser un exemple d'això, on sí que gaudeixen, però en canvi a l'escola senten que la poesia té un punt d'hermètic i la veuen com un repte de molta alçada. Llavors, clar, quan comencem a pensar quin és el repte que ha de superar un alumne per donar sentit a una poesia, doncs clar, hi ha molts elements. Hi ha el repte lingüístic, perquè la poesia és un exercici lingüístic molt sofisticat, per tant, hi ha aquest repte d'entrar dins de la llengua, entrant tot en el nivell aquest connotatiu, simbòlic, retòric, que es posa en joc en la poesia, el repte cultural també, que té a veure moltes vegades amb la selecció que fem nosaltres, a vegades més poesia patrimonial, o un tipus de poesia que igual no representa l'accés que vol representar poesia dibuixada. Hi ha diversos reptes que fan que entendre una poesia o donar-li sentit pugui ser una qüestió un repte de molta alçada. Per tant, aquesta és com la constatació i també, clar, té a veure amb com ensenyem nosaltres o com ens plantegem la didàctica de la poesia o de la literatura a l'escola, la cultura que hem anat creant, una cultura al voltant de la poesia molt centrada en entendre la poesia, en conèixer, o sigui, aprendre llengua a través de la poesia. Hem fet aquesta construcció, que és una construcció que hem fet nosaltres des de l'escola. Moltes vegades els exercicis que els plantegem per treballar la poesia el que busquen és comprovar què han entès o comprovar què han après. I el que busca la poesia dibuixada és una mica subvertir això, i subvertir aquest repte de l'alumne, però també aquest repte de l'escola. I com? Doncs creant ponts. I aquest és un implícit de la proposta, que m'agradaria subratllar molt. La poesia dibuixada el que vol és crear ponts entre el text, el lector que interpreta i buscant molt la resposta, personal, emotiva, més de les sensacions o aprofitar aquesta interacció i el currículum. Per tant, també tots els aprenentatges que com a docents hem de mobilitzar, que formen part de les nostres coordenades. Per tant, aquesta idea de la poesia dibuixada busca justament aquests ponts i ho fa amb una proposta que intenta crear ponts artístics i ponts audiovisuals. I ara això sona molt així teòric, però en la pràctica és on hem de posar la consciència, que estem creant ponts. Altres implícits, també, que m'agradaria subratllar abans d'anar a la proposta directament, és la idea que són 2 implícits. Un implícit té a veure amb la interpretació i és aquesta idea que ens hem de creure i és que
dibuixant, per dibuixar poesia hem d'interpretar el text, hem d'entendre'l, hem de donar-li sentit. És un implícit, però clar, hi hem de creure per aquest projecte. Dibuixar, dramatitzar, musicar, fer això implica donar sentit al text. Pot ser un sentit que podem negociar, podem estar d'acord o no, però implica aquest exercici. I després un altre implícit didàctic i és que té a veure amb des d'on ens mirem la didàctica. Tradicionalment, típicament i tradicionalment, hem emfasitzat més la recepció, o sigui, treballar la poesia des de la recepció, des de la interpretació, i en canvi poesia dibuixada se situa en la creació. O sigui, treballem el fer sentit, el donar sentit a la poesia des de la creació d'una cosa, que és aquest artefacte que li diem poesia dibuixada. Això són, diguem, idees com molt implícites en el projecte, però sí que m'agradaria subratllar-la i, per tant, he fet com una síntesi i em salto tota aquesta part que ja heu llegit i el que aporta, però sí que m'agradaria, diguem, partir d'aquests implícits. També em sembla molt rellevant aquesta part que vam realitzar d'una manera molt inferencial per intentar definir què és una poesia dibuixada. Perquè, clar, el projecte, la Teresa ja us va donar context, el projecte de poesia dibuixada neix per disseminar o com a estratègia per visibilitzar la poesia patrimonial catalana a la xarxa. Aleshores, aquesta era la idea inicial, però quan vols portar un text diferent a l'aula necessites conèixer-lo i conèixer-lo des d'un punt de vista discursiu i més de la pràctica. Per tant, aquest exercici que vam fer aquí, que va ser molt inferencial a partir del corpus de poesies dibuixades que s'havien generat més artísticament, com un projecte més per la xarxa, per fer circular, diguem, aquestes poesies en català a la xarxa, que van tenir molt d'interès i moltes visualitzacions. Per portar això, per exportar-lo a l'aula, ho hem de fer amb sentit. I part d'aquest sentit té a veure amb conèixer el producte. Llavors, què vam fer? Vam fer una anàlisi molt inferencial que ens va portar unes característiques que m'agradaria també explicar molt breument perquè té a veure també amb com el docent després pot escollir poesies, poesies que poden funcionar millor o no. I això, clar, depèn molt de la poesia, les característiques, però una poesia dibuixada és interessant que sigui curta, perquè és molt compacta, hi ha molta intensitat, i llavors la intensitat té a veure també amb el fet que sigui curta. O els temes, els temes pot tocar molts temes, però potser és més interessant aquesta idea de la veu lírica. En una poesia dibuixada, tal com es va més o menys conceptualitzar en aquest corpus de poesies dibuixades que va fer la UOC, la selecció implícitament hi havia una veu. Hi havia una veu que narrava, i també subratllo el fet de narrar, que explicava alguna cosa que havia passat en una situació d'enunciació que es podia emmarcar. Era un monòleg, o era un record, o era un diàleg amb algú, o encara que fos un diàleg imaginat, però hi havia aquesta estructura. Per tant, aquest tipus de poesia més, diguem, explícita des del punt de vista de la veu i més narrativa, encaixen millor amb aquest gènere. Estem parlant d'idees així molt generals. Després potser em podeu portar una poesia dibuixada i dir, mira, aquesta també es pot dibuixar. I tant, sí, però diguem, per ajudar a la interpretació, diguem, aquests temes o aquests aspectes són interessants. També vam fer inferencialment una deducció de quins eren els recursos semiòtics que s'articulaven per relatar, per explicar, per declamar aquesta poesia i quines característiques tenia la veu, la il·lustració, i n'esmentaré alguna.
La idea de la il·lustració, per exemple, em sembla molt interessant com a vegades la il·lustració pot ser més descriptiva del que s'està narrant o més simbòlica. I em sembla que aquí es poden veure alguns exemples. Per exemple, aquí a Tot l'enyor de demà, doncs aquesta veu que mira tota la vida, tot el que trobarà a faltar, està molt cohesionada amb la imatge, amb la il·lustració. És molt descriptiu del que està dient. Però després, potser aquest m'he estimat molt la vida, doncs el tipus de dibuix que s'ha triat és més simbòlic, no tan descriptiu i tan cohesionat. Per tant, aquí hi ha moltes opcions, hi ha un ventall enorme. La música, sí que vam veure que la música el que era interessant és que fos com molt el batec de la poesia, que estigués en allà però que es visibilitzés en moments o que prengués força en moments determinats, no que hi fos sempre des del principi. Això també va ser interessant de veure-ho. I després va ser molt interessant també veure que hi havia tota una capa que seria l'enregistrament i l'edició audiovisual, que era una capa plena de significats, on les poesies es reforçaven pel tipus de pla que s'havia escollit o pel tipus per exemple, detalls de la textura de les aquarel·les, que es jugava amb la textura o amb alguna característica que reforçava el significat en un moment determinat. Llavors, això és molt interessant de veure, de prendre en consciència com a docents i d'alguna manera anar-ho fent circular en els diàlegs i a les interaccions amb els alumnes. Bé, dit tot això, anem a la proposta didàctica que vam plantejar. Volíem que tingués un punt de partida molt experiencial, perquè justament poesia dibuixada, al marge d'oferir una possibilitat metodològica per treballar la interpretació a l'aula, també té aquesta idea com de trencar certs vicis en la didàctica i d'obrir noves maneres de plantejar la didàctica i explorar, perquè aquí estem tots una mica explorant i experimentant. La proposta, per tant, parteix d'aquesta posició. En la primera sessió es col·loca a l'alumne en una posició molt, poc estructural al poema, és a dir, que no vagi a un poema a buscar paraules que no entén o que vagi a fer una anàlisi molt densa, retòrica, dels versos. No volem que es posi a analitzar d'entrada, sinó que volem col·locar-lo en un espai més personal, més flexible, més des de la recepció personal. I, per tant, aquesta primera sessió intenta crear un cercle de lectura a l'aula, que idealment seria fantàstic fer realment el cercle, però sabem que a vegades això no és possible, però idealment fer el cercle, un espai que permeti que tothom vegi una poesia i que després el mateix espai inciti el diàleg i el compartir personalment. I això subratllo la idea de personalment. Aquí la idea seria projectar algunes poesies dibuixades sense cap mena d'instrucció ni de res, cap guia, sinó projectar-les i després de veure-la crear un cercle de lectura i una socialització d'aquesta experiència. Us proposem unes preguntes, aquestes són algunes preguntes, vosaltres podeu, segur que en teniu moltes que us surten espontàniament, però aquestes preguntes en concret el que intenten és posicionar l'alumne en aquesta situació més des de l'emoció. Com ens deixa aquesta poesia, quina és la reacció que em genera aquesta poesia dibuixada, però també buscar l'empatia amb el que se m'està explicant, com se sent aquest personatge que està explicant el que sigui, com se sent, però també anem a una capa una mica més profunda, què ens està explicant o què està passant, què ens suggereix.
també la idea de què ens ha agradat i què no és important, saber explicar per què no t'ha agradat alguna cosa, encara que sigui perquè és una pose a l'escola que tenim, també és important deixar-la que circuli. Per tant, la idea d'aquesta primera sessió té a veure amb aquesta situació, posicionament de l'alumne i crear tot aquest espai per comentar la poesia dibuixada. Sí que, clar, és veritat que és important que hi hagi una síntesi al final, sigui perquè el docent, doncs... És a dir, una síntesi que reconegui que les aportacions de tots els alumnes, des de l'experiència, han anat reforçant una visió de la poesia en concret. I és important fer una síntesi. Allò no ha servit només per passar una estona, sinó ha servit per veure detalls i per relacionar-nos amb la poesia d'una manera més fina i més socialitzada. Per tant, aquesta és la primera proposta, la primera sessió, és molt oberta, però és important per aquest canvi, per revertir una mica el que deia dels vicis, de mirar la poesia des de l'anàlisi. Però després, clar, hem d'anar a la segona sessió, seria conèixer una mica més a fons el gènere de poesia dibuixada, perquè el producte final que han de fer en aquesta seqüència, en aquest projecte, és una poesia dibuixada. Per tant, la segona sessió seria una activitat que els permet prendre consciència sobre com en una poesia dibuixada hi ha diversos recursos semiòtics que es posen en joc de manera intencional i articulada per explicar una història a través d'un text que titllem o reconeixem de poètic. Llavors, en aquesta sessió es podria plantejar de diverses maneres, però la proposta aquí seria aprofitar, aïllar aquests recursos de la poesia dibuixada, que seria la veu, el dibuix editat i el text, aïllar-los en grups. I que un grup veiés la poesia, que un altre grup l'escoltés, que un altre grup la llegís. Una poesia que el docent triés. I després, a partir del relat de la seva experiència parcial, es podria anar a una visió més complexa de com s'ha construït el sentit de la poesia aprofitant tots els recursos. Aquesta seria una proposta. Per tant, la idea seria això, que treballessin en grups, en la mateixa poesia, però parcialment, amb visions parcials, que tots els grups intentessin explicar què ens explica la poesia, de què ens parla, que intentessin centrar-se en la informació que tenen parcial per donar sentit a la poesia, després fer un relat i al fer aquest relat a partir d'un portaveu, al fer aquest relat donaria una visió molt més complexa de la poesia dibuixada com a gènere discursiu. Aquesta seria la segona sessió. Sí, hi hauria una part final important també, o que pensem que és important, que és aquesta reflexió de què aporta la suma d'elements. No és el mateix llegir una poesia que veure-la o que només escoltar-la. Tots aquests recursos, la veu, el dibuix, el text, tenen potències, matisos, que es posen en joc en una poesia dibuixada per reforçar els significats. Llavors, és una mica portar la conversa cap a aquesta consciència de la construcció. Tot això per què? Perquè hauran de fer una poesia dibuixada i, per tant, han de ser conscients, volem que siguin conscients de tot això. De fet, també és molt interessant després el que poden aprendre amb aquest projecte per després entendre o afrontar-se o analitzar, per exemple, un anunci, on també hi ha veus, hi ha imatges que s'articulen, que volen crear-nos un efecte. O sigui que tot això també té, diguem, una transferència, per dir-ho així, no m'agrada la paraula, però una transferència a altres lectures de textos audiovisuals.
I llavors aquestes sessions portaria a una última part que seria intentar de manera inferencial arribar a aquestes característiques de la poesia dibuixada, que seria interessant fer-ho després d'haver fet tot aquest exercici d'aïllar els recursos, reflexionar sobre com la suma aporta, després intentar inferir, ja haurien vist diverses poesies dibuixades i les haurien analitzat des de diverses perspectives, en la primera sessió des de l'experiència, en la segona sessió des del discurs o fixant-se més en el discurs, per tant, després ja poder fer una definició. Seria ideal que la fessin ells, però també a vegades no podem i per això també teniu tot un procés ja molt elaborat amb aquesta definició. I després ja aniríem a les sessions, diguem, més de taller, on seria molt important que treballessin en grup, per tant, que estiguessin organitzats en grups de treball amb rols diferents, que vam posar el poeta, el dibuixant, l'editor, el càmera, potser se us acut algun rol més, però seria interessant fer aquests grups, potser partint de les expertícies dels alumnes i buscar aquesta col·laboració. Llavors, en aquests tallers, que aquí vam planificar 3 sessions, 3 sessions de disseny, enregistrament i edició, perquè és la part més gruixuda, per dir-ho així. La proposta seria, clar, perdoneu, m'estic saltant el text, han de triar un text, i aquest text, aquí pot anar bé tant oferir-los un ventall de textos i que triïn, o fer-ho més tancat. Per exemple, estem amb un autor en concret, fem només poesies d'aquesta antologia. Aquí hi ha cada docent i la creativitat de cadascú. El que va fer la Mariona va ser molt interessant, que va ser que va penjar diversos texts, diverses poesies a la paret. Llavors van estar una estona llegint i rellegint en grup, ja hi havia els grups formats, i aleshores van triar. I fins i tot es van barallar i tot, no me'n recordo si era un del Roc Casagran, no sé per quin, però fins i tot es barallaven perquè volien un, perquè ja havien vist el dibuix. També és interessant, és una oportunitat per llegir, per llegir poesia, perquè han de triar. Llavors anem al quid de la qüestió. La idea seria començar a partir de la lectura. Això ens sembla molt important. Quan ja tenen el text, cada grup té el seu text, comencem llegint, oralitzant, donant sentit a través de l'oralitat. Després, un segon punt, ens semblava interessant demanar-los que intuïtivament cada membre de grup fes un dibuix, així sense pensar, si haguessis de dibuixar, sense pensar gaire, sense analitzar gaire què faries, i que a partir d'aquests dibuixos tornessin a la lectura del poema i que anessin ballant entre la lectura, el dibuix i ja anar-se movent cap als nivells més profunds d'anàlisi del poema i a la negociació amb la storyboard, que després el podem projectar. La storyboard o el guió visual és el que fa que l'alumnat s'hagi de posar d'acord. S'hagi de posar d'acord amb el que dibuixa o amb quin tipus, quin so o quina música o com enregistrarà, aquí s'han de posar d'acord. I per tant, aquí aflora, es mobilitzen molts coneixements, però també aquest procés està aterrat en el text. És a dir, sempre hem de tornar al text, i això és molt important, el retorn al text. No ens posem d'acord, anem al text. A veure, què entens tu? Què entenc jo? O tu vols dibuixar això i jo no ho veig, doncs per què? Anem al text, anem a justificar a través del text. Aquesta dinàmica, per mi, és el repte, aquest equilibri entre la interpretació i la creació. Al final de tot aquest procés han de pactar un dibuix i a la storyboard diguem que els ajuda
planificar tot això. I és molt important també, en aquest punt, la pràctica, no? Podríem dir-ho, potser hi ha una millor paraula, no? Però practicar el que faran, no? Si el que serà, li vam dir, el poeta, no? El que serà el poeta, doncs haurà de fer tota la declamació, no? Haurà de dir el poema. Doncs anem a practicar-ho. Per tant, ens concentrem tots al grup, t'escoltem i et diem coses per millorar. No? Sigui perquè no pronuncies bé alguna cosa o perquè potser quedaria bé un silenci en aquest moment, no? I anem treballant en equip. I després també el dibuix. No? El dibuix també, tots ens centrem en el dibuix, observem com ho faria el dibuixant i també li suggerim coses. No? I així doncs anem treballant, diguem, aquest enregistrament, que és el que es fa finalment. I pel que fa a l'enregistrament, doncs sí que dir que és interessant la planificació, planificar una mica, aprofitar, o sigui, que vegin molts exemples, no? Que modelin molt les idees i que vegin molts recursos de com doncs, la càmera que vibri en un moment determinat pot ser molt interessant per reforçar un significat o una idea, o no sé, o que hi hagi un cert moviment, o jugar amb les textures, no? Dels materials que s'estan utilitzant, o que la mà en algun moment tremoli o dubti, no? Pot tenir sentit si reforça el text. No? Una altra vegada, el retorn és sempre cap al text. Aquesta és la proposta. I m'oblidava de l'última sessió, que és la sessió de coavaluacions, que a vegades no tenim temps a l'aula, no? Perquè ja sabem que el temps que tenim és limitat, però és molt interessant el fet d'aprofitar i que els alumnes, sigui entre grups o sigui més socialitzat amb tota l'aula, però que hi hagi una coavaluació entre ells. No? I aquesta coavaluació està guiada, teniu una guia per la coavaluació que després podem projectar, i una checklist. I el que és interessant d'aquest procés és que col·locar l'alumne en el procés de donar idees per a un altre grup. No? Però això també et reforça el que estàs fent tu, que tu també hauràs de millorar. No? Per això, tant en la coavaluació com en la checklist final, hi ha dos apartats, no? Que són importants. Un és ho donem per bo, donem aquest aspecte per bo, i l'altre és es pot millorar. Si es pot millorar, doncs potser s'ha de tornar a fer, o potser s'ha de reajustar, o potser hem de fer alguna cosa. Si està a la columna del es pot millorar. No? I la checklist és l'instrument que regula el fet que no s'hagin deixat res, però ho han de fer ells. És per ells, és un instrument d'autoregulació. Aquesta és l'explicació, una mica tal com ho veiem. No sé si projecto també potser els materials. A veure, ara us he perdut. Aquí. Compartir pantalla i ara... materials. Els materials... Sí, aquí teniu tot el procés inferencial que vam fer d'anàlisi per entendre que era una poesia dibuixada o per poder donar una definició, diguem, mínima. Òbviament es pot expandir, però va ser com un exercici molt interessant que penso que pot donar moltes pistes. Anem a veure... Aquí, m'he passat. Aquest és el guió il·lustrat, per tant, l'storyboard, que és important que planifiquin una mica. Després ja sabem que hi ha molta creativitat del moment, i això també s'ha de deixar passar, però planificar també implica negociar, implica articular, posar-se d'acord, hi ha tot d'habilitats que tenen a veure amb el fet de planificar. El text del poema, la imatge que aquí es pot anar desenvolupant, la música, quan entrarà en joc, en quin moment, quina música, si és que la volem afegir,
sobretot molt important els angles, que hi hagi diversitat d'angles, el zenital d'entrada, però després que hi hagin detalls de la mà mentre està dibuixant, detalls del dibuix, com es va construint, i que això sigui, no només sigui bonic, sinó que tingui sentit i que reforci, de nou, el text. Bé, aquesta és una eina que us donem, que segur que pot millorar molt, però és una eina, diguem, com bàsica. I aquesta és la pauta d'avaluació, que està una mica més elaborada i que segur que podria ser més fina, però que sí que els dona a ells els elements importants en què s'han de fixar durant tot aquest procés. És interessant que la pauta de coavaluació potser la tinguin quan estan començant a crear les seves poesies dibuixades. Potser no la primera sessió de taller, la tercera no, però potser a la quarta o a la cinquena ja tindreu aquesta pauta d'avaluació i els dona tot un horitzó i idees molt més concretes que han de tenir en compte. Millor això que no pas haver-ho fet tot i de cop i volta dir ai, no he pensat en això. Millor fer tota aquesta visió des del principi. I bé, aquí teniu, no sé si, suposo que us heu mirat i podem comentar-ho si us interessa aprofundir en alguna qüestió. I aquesta és la checklist, que és un instrument, penso que és interessant, perquè ells mateixos, clar, si no és prou adequat o es pot millorar i ho lliuren així, doncs també és que potser no han fet tot, o a vegades no es pot fer tot, també és veritat que a vegades dius, amb el temps que tinc no puc fer més, d'acord? Però sí aquesta consciència. Crec que més o menys és el que us puc explicar de la idea de com va quedar concretada en aquesta guia i em sembla molt interessant ara parlar amb vosaltres, realment. Aquesta guia és bàsica i es podria haver fet d'altres maneres, segur que hi ha detalls que vosaltres veureu i seria molt interessant que també ens ho diguéssiu perquè de fet aprendrem molt amb tots vosaltres. I tant, moltes gràcies, Cristina. Trobo que ha sigut molt interessant, espero que ho compartim totes. Ara, si voleu, com vam fer a la passada sessió, podeu posar els vostres dubtes pel xat o podeu simplement, com qui diu, demanar tanda pel xat i ens silenciem i en parlem, que com ha dit la Cristina és el que ens anirà millor, poder compartir. Vull dir, endavant. Si ningú tingués cap pregunta pròpiament i voleu explicar-nos com està el procés, si és que ja heu començat els vostres centres, que em consta que algunes sí, o fer qualsevol comentari d'aquest tipus, també serà més que benvingut. No? Sí que tenim les coses clares, també és de celebrar. Per exemple, si vols, Maria Artigas, sí que m'has comentat que ja que tu has provat de fer això amb els teus alumnes. Sí, no et sentis obligada a intervenir, però si vols... No, és que a més anava a fer una pregunta. Doncs endavant, i tant. Bueno, jo ho he fet una mica així com a coneixets d'Índies amb uns alumnes que tinc de literatura catalana de batxillerat, perquè són poquets, i una mica hem anat així com al revés, no? Ho hem fet i després hem mirat tots els ítems aquells d'avaluació i de coavaluació, no? I el que passa que, clar, ha anat bé, ha quedat molt bé, la veritat és que ha quedat molt bé, però clar, aquests nens són molt bons i són molt ràpids i pum, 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 aviat ho han tingut fet, saps? I vam fer això, treballàvem Bruixa de Dol, perquè és lectura obligatòria de literatura de batxillerat, de Maria Mercè Marçal, i aleshores, un cop ja havíem parlat de Maria Mercè Marçal, havíem llegit les seves poesies i més o menys les havien entès, vaig demanar-los que en triessin una i que pensessin que l'havien de dibuixar, i amb grups de 2 perquè són poquets, i així ho vam fer. I
Bé, jo estic contenta, ha quedat bonic, molt bonic, sí. Li falten detallets, cosetes que potser no haurien de ser. El que passa que és el que et comentava jo en els comentaris, que a vegades volen fer les coses molt de pressa i després els fa molta mandra arreglar-ho. Saps què vull dir? Perquè, per exemple, n'hi ha un parell que el vídeo passa de pressa perquè es vegi tot el procés del dibuix. Jo els dic que això no cal, perquè a més no dona aquell ritme, aquella pausa que dona la poesia, sinó que fa com que és una mica estressant, no? Però, ja no han volgut canviar, però perquè la idea ara és jo posar-ho a tercer d'ESO, que això és un repte majúscul per mi, no? I això m'ha servit una mica per veure quins problemes hi havia o per on havia de començar, què els havia de dir primer, i llavors he vist que és molt important donar... Jo crec que és molt important, no a la tercera o quarta sessió, com dius tu, de donar tots els ítems aquells d'avaluació o coavaluació, sinó donar-los una mica abans, perquè tinguin molt més clar el que han de fer, saps? I què més volia dir jo? I llavors jo li volia demanar a la Mariona, perquè ho va fer a tercer d'ESO, i a mi m'és una mica difícil fer la tria de poemes que realment els puguin cridar l'atenció, perquè el tercer d'ESO és molt complicat, almenys el que tinc jo, saps? I aleshores volia demanar-li si li havien funcionat i si ho podia una mica compartir. I no sé. De fet està publicat. Ai, perdona, que no sé Però si digues. la Mariona o ha marxat, potser. La Mariona ha dit que no es podia quedar tota la sessió. Ha hagut de marxar, sí. Ha hagut de marxar. De fet, no sé si ho he explicat o no, potser ho hauria d'haver explicat, que en el moment en què es va fer el pilotatge amb la Mariona vam tenir la sort de comptar amb un estudiant del màster de secundària que va centrar la seva seqüència didàctica i el seu treball final de màster en l'estudi d'aquest projecte. Llavors va ser una sort perquè ell va enregistrar i ara estem una mica mirant l'equilibri de les converses, els alumnes quan estan negociant amb l'storyboard, a veure quin equilibri de què parlen i com fan aquesta centralització amb el text i com ajuda. És una visió molt de recerca que no és el punt, però que hi ha aquest TFM que està publicat a l'Autònoma, està en obert i per tant allà hi ha tota la llista de poemes que es van triar. Per tant, es pot compartir i ho podeu veure vosaltres. Després ho miro, no sé, Teresa, us dono l'enllaç. Aquest estudiant es diu Adrià Oltra i jo els tinc, els enllaços. Sí, donem l'enllaç a través de l'Ona, donem l'enllaç, sí, ja està. Puc passar ara mateix pel xat i després passar-los per correu perquè els teniu sí. Tota aquesta documentació la té l'Ona. Sí. Perfecte. Que no sé, potser ho havies dit i no... Perquè estem aquí compartint amb la meva mare de 97 anys i de tant en tant no puc escoltar, saps? Si la veieu. Caram, tenim aquí molts fans, molt intergeneracional, això. Una idea interessant que has comentat sobre el reescriure, o sigui, no sobre el reescriure, sobre el remirar i el anar buscant els detalls, això, clar, és interessant que l'alumne tingui la consciència que aquesta poesia anirà a la xarxa, perquè és la idea, també una mica trencar aquesta dinàmica d'activitat que la llegeix el professorat i ja està, i torna a l'alumne, trencar això, buscar la xarxa com una oportunitat per crear coses noves. Per tant, clar, és diferent, si fas una cosa pel teu professor que si l'has de penjar a la xarxa. També aquí aquesta checklist i, diguem, aquesta consciència que cal reescriure. Dic reescriure, però perquè no sé quina seria la paraula, revisar, retocar, com en un text, on hauríem... El meu director de tesi, el Daniel Casany, sempre em deia que escriure era reescriure, i és veritat. Doncs fer un vídeo és revisar el vídeo i anar buscant aquells detalls, la cohesió, allò que no es veu bé, tornar-ho a gravar. Ja sé que
que a vegades no es pot fer, no? Hi ha aquest nivell d'exigència, però sí que l'actitud sí que està bé, no? Que es treballi i que es valori d'alguna manera. Aquest perfeccionament, sí. En el xat torna a sortir el tema dels drets, que si voleu, torno a repetir el que vam dir l'altre dia, em sembla que va sortir, El tema dels drets, nosaltres el tractem sempre com un aprenentatge, a més dintre del projecte. Els estudiants aprenen que hi ha un tema, el dret de la protecció d'allò que un fa. Per tant, la idea és que els expliqueu a classe que tothom té el dret de reconeixement de lo que és la seva pròpia creació, que hi ha una legislació que fa que tots aquells autors que estan vius tenen drets sobre la seva propietat intel·lectual i la legislació, a més, els reconeix després de morts uns 70 anys, em sembla que és. Per tant, això és molt important com a part del projecte, que els estudiants adquireixen aquesta competència i aquest respecte cap al dret d'allò que un fa. Han de posar-ho en els crèdits per descomptat i si, a més, heu de demanar l'autorització, el permís, s'ha de fer. Es fa d'una manera simple avui en dia. Es posa en contacte amb l'autora. Si és una persona jove, teniu molts canals, la majoria a través de les xarxes. Si ho heu de fer a través del seu editor, podeu demanar-li directament. O si treballeu amb un autor que ja és mort, doncs que sàpiguen per què no ho demaneu, perquè entra dintre de la legislació i els seus drets ja són de lliure ús. Per nosaltres aquest és el tema és com enfoquem la protecció del que són els drets que s'han de respectar per descomptat, s'ha de conèixer la legislació i s'ha de demanar permís si és un autor viu o amb drets vigents. Un document que vau rebre també, crec que la setmana passada, amb els diferents programaris que podeu utilitzar amb els vostres alumnes, i vaig incloure un paràgraf que explicava això mateix que ha dit la Teresa ara. No té més misteri que això. Està molt bé incorporar-ho com a ensenyament, efectivament, sembla interessantíssim. Si us trobéssiu que no hi ha manera de contactar algú, m'ho podeu explicar i mirem si us podeu ajudar, però serà també bonic que els alumnes aprenguin, o sigui, aquest demanar permís per utilitzar la propietat intel·lectual d'algú, per quines vies es pot fer. Nosaltres vam demanar, que vam demanar permís a la Fundació Maria Mercè Marçal pels poemes. Ho vaig fer bàsicament per una cosa didàctica pels alumnes. També t'he de dir que no ens han respost, eh? No us han respost, bueno. Però, bueno, potser arribarà. Potser arribarà. Ho heu demanat, no? La pràctica, la bona pràctica és aquesta, que un demana i en aquell moment, si no et diuen que no, doncs en principi tu ja ho has notificat que ho estàs fent. No caldria fins i tot, ho sabeu, no? Perquè és un ús educatiu, etc. Però creiem que té un valor de bona pràctica i que és molt important afegir-ho en el projecte. Sí, jo no ho havia pensat i ho vau dir a l'altra sessió i em va semblar molt interessant i vaig pensar que sí, que s'havia de fer. Sí, gràcies. En Dani ha aixecat la mà, no sé si vols. Sí, eren referents... Bona tarda a tothom. Bé, primer felicitar la Cristina per l'explicació. Era relacionat amb això del dret d'autor perquè, de fet, ho vaig preguntar jo, i és un tema que també, al final, és per si algun dia et ve algú a dir alguna cosa i tu no has fet el que hauries d'haver fet. Però el cas és que sí que és veritat que és una finalitat didàctica en aquest cas i, per tant, no hi ha ànim de lucre ni ningú va guanyar calent de res. Però sí que crec que ho he vist al dossier que posava que com a optatiu també es podrien posar les referències bibliogràfiques. Clar, jo a vegades a Instagram, en títol personal, a vegades penjo una foto d'un poema, per tant aquí ja estic fent difusió d'un poema sense haver demanat permís. Vull dir que entenc que el tema aquest dels vídeos aniria una mica així. Però si després, vull dir, en els vídeos es posa les referències bibliogràfiques de quin llibre està tret el poema, la pàgina i l'editorial, i s'etiqueta, es posa per, jo què sé, es fa difusió per Twitter, i aleshores en aquest tuit també s'etiqueta l'editorial i l'autor, és una manera, a nivell de l'editorial també, de fer publicitat del llibre, per tant ningú et dirà res,
suposo que tindrà més difusió aquella poesia dibuixada que fem o que feu o que es fagin. I el permís, doncs, jo crec que també, sí, no està de més. No sé, és un tema que tampoc domino, però animar una mica a posar les dades bibliogràfiques, crec jo, que també ajuda de cara tant a difusió com a fer les coses una miqueta més concretes, potser, no sé. Era això. Sí, tot ajuda, Dani, no? Tots són pràctiques, bones pràctiques que ells van adquirint, no? En la mesura en què forma part del seu coneixement i la seva pràctica, doncs, lectora, no? I tant. No sé si li puc fer una pregunta al Dani, perquè el Dani en sap molt de poesia primària i té molta experiència. I has fet molts projectes, Dani, a primària. Quins són els reptes que tu li veus? No sé quin curs fas actualment o on et concentres, però quins serien els reptes a primària? Perquè sí que és veritat que, potser he pensat, quan feia l'explicació, estava més centrada, per alguna raó estava pensant més en secundària. Perdona, reptes a nivell de... Entenc la pregunta de treballar poesia a l'aula, no? De treballar la poesia. Jo he fet de tota primària, des de cicle inicial fins a... Ara actualment estic a cicle superior i també he fet formació de poesia mestres i coordino també grup de treball de transversal la poesia de l'Associació de Mestres de Rosa Sensat. Ho dic perquè són diferents àmbits amb els quals al final la finalitat és apropar la poesia, intentar donar recursos i facilitar una mica el dia a dia als mestres i a la gent que vulgui treballar la poesia. Clar, està bé que ens centrem també en secundària perquè poesia i secundària és una cosa que també costa molt i aquí, en general, la literatura juvenil hi ha com un gran buit, la infantil potser la tenim més clara, però la juvenil a vegades costa més. Jo crec que el kit, i una mica la Cristina ja ho ha explicat amb la presentació, quan treballes un poema, no partir d'allò de què diu el poema, del tema, de fer preguntes de comprensió, en aquest cas comprensió lectora, diguem, més a l'ús, sinó anar apropant la poesia als infants. Jo he provat de tot, des de cicle inicial, que no sé si, ara no recordo, Ona, si vas passar. Si busqueu un projecte que es diu Veu Poesia, veu amb ve alta, és un projecte que vaig fer fa uns anys, hi ha un apartat que posa poemes i aleshores allà hi ha un PDF amb poemes diversos que us podeu descarregar. Allò s'enquaderna, es posa una arandela de tota la vida i per la biblioteca d'aula és fantàstic. I aquí ja el que vas fent és apropar la poesia, i a inicial sobretot cal llegir molta poesia, llegir poesia quasi cada dia. Un poema és molt curt, per tant pot ser 1 minut i tampoc cal treballar després molt profundament gaire cosa més. I després també, a cicle mitjà també vaig fer un experiment de recitar poemes, de fer recitació de poemes i aleshores allò anava enregistrat en un programa de ràdio i feien això a cicle mitjà. I a cicle superior també una cosa molt interessant, que una miqueta va lligat amb el tema de secundària, vull dir, al final és perdre la por a apropar textos de poesia per adults, entenem, que també es pot fer a cicle superior, inclús a cicle mitjà. Amb el grup de treball de Rosa Sensat, transversant la poesia, està a internet, tot això, hi ha unes seqüències didàctiques i allà vam fer un grup de persones, vam agafar un poema de Josep Maria de Sagarra i un de Francesc Garriga i hem fet propostes del 0 fins als 18 anys, del 0 fins als 15, amb el mateix text. Sí, evidentment s'entén que del 0 quan són nadons és més com una cançó de falda, en aquest cas, diguem-ne, una cantarella, amb una estrofa, amb 3 versos i unes propostes molt senzilles, i a mesura que anem pujant les activitats i el grau de comprensió, la cosa es va ampliant. Però el text és el mateix, i això és una cosa que nosaltres com a grup de treball fer, sobta, perquè
ostres, no t'ho acabes de creure i jo crec que això és una prova magnífica de dir, doncs, Roc Casagran o Maria Mercè Marçal es pot treballar perfectament a cicle mitjà, evidentment amb un acompanyament, no? Però que això no tinguem por, perquè jo moltes formacions que he fet de poesia infantil, per infants també, de primària i infantil, està bé, vull dir, hi ha autors i autores que s'han de conèixer, però quan demanava jo, per exemple, una activitat, al final molts anàvem a parar a Joana Raspall, o sigui, he arribat a demanar 100 activitats i 90 eren poemes de Joana Raspall. Clar, aquí passa alguna cosa, que no és per desmereixer ni molt més Joana Raspall, o sigui, no estem parlant d'això perquè a vegades... Però sí que val la pena anar justament a buscar allò que no coneixem tant i que ens costa una mica més. Francesc Garriga, un poemari que és per adults, perfectament, hi ha poemes que amb acompanyament es poden treballar perfectament a tercer. I hi ha una activitat al meu blog que es diu Instants, que justament és això i és magnífic. Vull dir que val la pena. Perdó, m'estic enrotllant molt, però... Una pregunta, o sigui, a nivell... Perquè nosaltres vam estar valorant que aquest projecte de poesia dibuixada encaixaria millor en cicle superior, a primària. De fet, crec que està escrit, no? Però tu veuries també, perquè hi havia diversos arguments. Un era, diguem, els temes que es toquen a les poesies model, que clar, que utilitzem per modelar, i l'altre eren els aspectes més tècnics d'aquesta creació que en el fons és un artefacte audiovisual. Per tant, la pregunta és, a cicle mitjà, tu ho veuries o estaries d'acord amb... Clar, és a dir, un projecte que vam fer, al final també per seqüenciar, clar, tot el que és el producte aquest audiovisual, jo no ho he fet, el de poesia dibuixada, i sí que ho vull fer, no sé si hi ha algú per aquí que ho hagi començat a posar en pràctica, però sí que un projecte que vam fer, que la idea era més o menys un videopoema, i uns alumnes feien el dibuix, els altres feien l'àudio i els altres feien el muntatge. Al final vam fer, cicle mitjà recitava el poema, infantil inicial feia el dibuix, cicle superior feia el muntatge. Era un projecte d'escola on tots els alumnes van participar. Clar, el que al final és el que sí que vam veure, perquè això ho vam fer en un programa de ràdio, i uns tècnics de ràdio del Gripau Blau i especialistes i que saben molt del tema, el que sí que és una mica complicat és que si la lectoescriptura no està assolida, si el fet de recitar un poema amb una entonació adequada, que això també és una cosa, el que deia la Cristina, del narrar el poema, també el saber-lo dir i no fer la cantarella i coses d'aquestes que a vegades no. Clar, en segon, el producte, i jo és una cosa que no ho he fet mai, però el producte com a model per a altres alumnes, al final potser és una mica complicat. Cicle mitjà, sí, no? Clar, al final t'imagines alumnes de segon que han de veure altres alumnes de segon recitant un poema, si la lectoescriptura no acaba d'estar assolida, clar, depèn, depèn de moltes coses. No ho sé, és una cosa que no sé, perquè també hi ha discussions d'aquestes, de poesia per nens escrites per nens, sí o no, si ha de ser l'adult el que escrigui el poema per nens, hi ha diferents abans de certes coses. Però no sé què dir. A partir del cicle mitjà jo crec que sí. I de fet vam treballar un poema aquest sobre la pau del verb, que el podeu buscar per internet, de Francesc Garriga. En vam parlar. És un poema complicat, segons què, però clar, aquí el que s'ha de fer molt és xerrada prèvia, partint del... I aquest poema què diu per tu? Què t'ha suggerit? Anem estirant del fil i podem estar una hora xerrant i més estona i surten moltes coses. Al final, el color de l'instant definitiu que parla Francesc Garriga, que aquest poema, que al final és la mort, està claríssim, doncs aquí van arribar perfectament d'alumnes de tercer de primària que, clar, aquests alumnes de tercer de primària sí que havien fet a segon de primària havíem també llegit molta poesia, d'aquest dossier que us dic, vull dir que era una feina que anàvem treballant. Al final es tracta de treballar la poesia tots els cursos, no com bolets segons el mestre, sinó intentar, almenys intento que sigui un projecte de centre.
però mola molt, val molt la pena. O sigui, són textos curts, es treballa molt la comprensió, la dicció, l'entonació. Poesia dibuixada a mi és una cosa que m'encanta, que com a recurs sempre ho explico a les formacions perquè és una passada a tots els nivells. Bé, com suposo que estareu d'acord. Si no, no estaríem aquí. Però és molt guai, la veritat, val molt la pena. És molt interessant també el feedback que ens aneu donant vosaltres, no? De quins espais us heu sentit més còmodes, no? A nivell, ja sé que les escoles són molt diferents i les aules són molt diferents i els grups, però veure quins són els límits, no? De la poesia dibuixada, diguem, a l'escola, especialment a primària. No? Serà interessant, oi, Teresa, veure aquest feedback. D'anar-ho descobrint. Al xat també hi havia, Teresa, aquesta pregunta, espera que la torni a trobar, de la Marta, de si hi haurà participacions de persones expertes en arts plàstiques, arts escèniques. Marta, si et vols silenciar un moment, suposo que vols dir dins del projecte d'innovació docent, en aquestes sessions que estem fent. Vols dir de persones convidades? No, en principi no. En principi hem portat a docents que estan portant la poesia dibuixada a les aules. El nostre objectiu no és tant ensenyar-vos a vosaltres, sinó que vosaltres ho porteu a la pràctica. I la formació, com veieu, és pràctica. Són de persones que ho han portat. Aquest és el nostre objectiu. Si necessiteu algun tipus de formació, digueu-ho, però en principi no havíem pensat fer tallers per a vosaltres, sinó que acompanyar-vos en la vostra pràctica, aplicació pràctica a les aules. Aquest és l'objectiu de la poesia dibuixada a les aules. Si algú té una necessitat puntual, digueu-ho, perquè tenim molts tutorials, webinars. A la UOC tenim un patracol de coses que us podria adreçar específicament. Sí que és veritat que és un projecte que se situa en un lloc molt interdisciplinari, no? I que, per tant, podria ser interessant la col·laboració entre assignatures, no? Pensant més a secundària i a primària, potser la connexió amb la mestra de música, no? Potser sí que podria ser interessant, no? Si hi hagués algú... Sí, Cristina, però s'ha d'afegir. O sigui, nosaltres, quan la ONA ha fet la convocatòria, l'ha obert a tothom, no? També s'ha obert a altres professors i professores. O sigui, si teniu algun col·lega d'art o de música o que vulgui participar, per descomptat està convidat, no? Tenim, no sé si aquí ara mateix, però interessats hi ha alguns professors que són d'arts plàstiques, que ho prendran, però sempre definitivament potenciant aquesta col·laboració, que entenem que no té per què ser fàcil en tots els centres, però que clarament aquest projecte s'hi presta molt i segurament us facilitarà la feina poder treballar amb companys d'altres àmbits. També es pot plantejar com, en lloc de fer una col·laboració conjunta, perquè jo pensava més en un projecte conjunt, o sigui que ja des de l'inici dos docents estiguessin allà, diguem, treballant, no? Treballant, sí. El fet que també es podria demanar com una assessoria interna, no? Estem treballant a llengua i literatura, d'acord, però demanem als d'art potser que ens donguin feedback ells, per exemple, no? O sigui, també que es pot jugar com assessoria, no sé si m'agrada la paraula, però com fer una sessió amb els d'art, per exemple, i que ens donguin feedback ells, en lloc de fer una avaluació entre nosaltres. També podem buscar aquestes solucions imaginatives. Sí, i tant. Podríeu treballar dintre del mateix centre i buscar aquest aprenentatge entre iguals, no, Cristina? Que és una cosa que a nosaltres ens agrada molt, no? Mira, l'Anna diu que ella sí que és professora d'art, que si hi ha cap dubte concret, només per saber si vindrien, d'acord. Bé, doncs és el que ha dit la Teresa, en principi no. En principi el contacte és amb aquestes professores que ja ho han aplicat i amb la Cristina, que ha format part de tot el disseny de la metodologia. Hi ha cap pregunta més o cosa que us vagi bé de compartir?
Bueno, i si no, acabem. I tant, sí, si no pleguem, però per donar l'oportunitat de si algú està... Anna, volies parlar? Sí, res. Endavant. Bàsicament per compartir una miqueta, Jo no sé si soc molt agosarada, però és un projecte que m'encanta, que fa molt de temps ja que des del 14 que ho seguia i quan em van oferir l'oportunitat de participar-hi, doncs no vaig dir que no. I la meva idea és muntar una optativa a quart de l'ESO l'any que ve. Molt bé. Jo soc molt multidisciplinar, vull dir que jo soc professora d'art, però m'encanta la poesia i m'encanta fer vídeos i tot el tema de... Sempre estic muntant projectes amb altres professors, vull dir que aquesta part ja m'agrada que sigui amb aquesta transversalitat. I sí que volia comentar-vos unes 3 cosetes que no sé si us ajudaran, però jo treballo en un institut d'escola on treballem molt per projectes i el que ens estem adonant és que cada cop, per exemple, a l'hora de fer les rúbriques, encara que els professors tinguem com una base, elaborar les rúbriques amb ells. O sigui, a la segona sessió, un cop ja hem fet la presentació i tot, com que generes un compromís amb ells, no? De dir, què creieu que hauríem d'avaluar, ens hauríem d'autoavaluar, i qui jo us hauria d'avaluar, i anem a fer-ho junts o juntes, perquè potser nosaltres tenim una visió més tancada i sempre és com molt més enriquidor. Vull dir que amb això el tema de l'avaluació crec que és molt important crear les checklists i la part d'autoavaluació i coavaluació amb ells i amb elles. Després, jo soc la típica persona que penso que puc fer les coses molt ràpides i en molt poques sessions i després sempre... Però alhora soc molt perfeccionista i em falta temps. I el que sí que crec que com estan plantejades les sessions de la Cristina, que és brutal, em falta com temps per donar-li importància a la part d'edició. Sí. Jo crec, no ho he dut a la pràctica, quan ho dut a la pràctica ja ho compartirem, però crec que és important a l'hora enregistrar més d'una càmera, per anar tenint més plans i no haver de redibuixar, perquè redibuixar és tornar a dibuixar tot el projecte, perquè si no és per mi és un nyap, o sigui, és una cosa afegida. O sigui, veure aquesta... Com quan es graven pel·lícules, no? De dir, potser tu faràs plans més curts, potser jo més generals, o posem una càmera aquí que estigui gravant tota l'estona i jo em dedico a moure'm, però fer un bon enregistrament. I després, a l'hora d'edició, que entenguin també que quan estem editant estem narrant, no? I, per tant, és superimportant donar aquest temps, que sovint no el donem perquè no dona temps de millorar, però dir, fem una bona observació i deixem aquest espai per millorar-ho, perquè al final és el que acabem mostrant, no? I és com aquesta triple narració, després de la poesia, del dibuix, i el que mostrem és un vídeo, no? I el vídeo cal acompanyar aquest procés, no? No només la part de la poesia i de la il·lustració. Com que a vegades que per ser la part final crec que li donem menys importància i que crec que en té moltíssima. I res, volia apuntar això. No, està molt bé, Anna. Perquè saps què passa? Que nosaltres hem fet un camí des de la poesia dibuixada que tu ja coneixes, no? Amb uns objectius concrets, no? Adreçada a un públic, però és veritat que en el moment en què penses en la producció hi ha tot un procés de creació audiovisual que es pot créixer exponencialment a partir de les competències i de les habilitats, no? És veritat que quan hem gravat les poesies dibuixades ho hem fet amb una càmera fixa a sobre de la dibuixant i després una altra càmera, un tècnic, un càmera que anava voltant. I llavors s'ha muntat a partir de dues. Si vols que parlem d'això en algun moment, digues-m'ho perquè podria posar-te en contacte amb l'equip i parlar-ne. Si voleu, si en algun moment on es recull, si hi ha
si teniu aquest plus d'experiència que ja permet fer una producció d'aquest tipus, ho podem muntar. Ara, demaneu un plus d'experiència, Anna. S'ha de tenir un equip professional i s'ha de tenir molta gent. Nosaltres el plantejament com a unitat didàctica és més... Sí, ja ho entenc. Saps? Sí. Però que ho podem fer, Anna? O sigui, si vols, fem una sessió en què parlem amb la productora, amb els realitzadors, etc. Sí. Bueno, que crec que és el que deia, que jo soc molt perfeccionista. I com que em plantejo també en un quart de l'ESO, que és com ja incloure una etapa i que realment afinin i siguin i vagin a expremar el millor d'ells mateixos, no? I tant. Anna, tens un objectiu... Igual que tenim ara un mini estudi de gravació, perquè fan ràdio, doncs em plantejava, doncs utilitzem-lo per això, també. I jo potser no soc una experta en poesia, però ja demanaré ajuda a la professora de llengua, no? Molt bé, Anna. Doncs l'any vinent seràs també una de les pràctiques, de les bones pràctiques que ho expressaran. Fem una trobada, fem una trobada concreta a partir de aquest plus del que suposa la producció i la realització professionals, perquè és el que tu has de fer, no? Clar, jo penso que és interessant. Bueno, Anna, és això, és que jo penso en un quart, no? Clar. Perdoneu, un incís només ara que l'Anna deia això. També penso que és una bona manera, si, jo què sé, tenim 7 grups fent poesia dibuixada i hi ha un grup que no li ve de gust o el que sigui, vull dir que un dels grups que tenim és igual, es pot dedicar com a fer el making of, és a dir, a gravar, més que fer una poesia dibuixada, sinó enregistrar com els altres grups, fan els dibuixos, enregistren, no sé què. D'aquesta manera teníem com un vídeo complementari i addicional que serviria també per mostrar una mica el procés i després, si voleu presentar les vostres experiències amb la Teresa o que sigui, o que serveixi també com a... com es va fer, el com se hizo aquest tipus de making-of, també penso que pot ser una idea xula. I dir-ho així és molt fàcil, però clar, després s'ha de fer, Però bueno, que per afegir una miqueta més de dificultat a la cosa. Fantàstic. Bueno, d'oportunitats, no? Jo veig, Dani, com oportunitats. Aquí hi ha diferents oportunitats i cadascú també a partir de les seues aules, de les seves necessitats, dels seus contextos, doncs pot escollir una cosa o una altra, o totes dues, qui sap. Doncs escolteu, si no hi ha alguna cosa i si no, digueu-li també a l'Ona el que tingueu. Això, Ona, apunteu la sessió que farem amb l'Anna i si algú més te ho demana per treballar directament un dia, ens trobem amb producció i realització i explicaran com ho fan. I Anna, vine ben documentada què necessites preguntar-los i com ho han fet, no? Sí, Anna, si vols, si et va bé escriure'm perquè en puguem parlar més detalladament, meravellós. La gent el que va dient és que ha de marxar, si la nostra és anar plegant. Si us sorgeix cap dubte, com sempre, me'l podeu escriure a mi i l'intentarem resoldre. I gràcies, Ona, i gràcies, Cristina, per tot. Moltíssimes gràcies, Cristina, per l'expertesa i per compartir-la. Ha estat un espai molt bonic, o sigui que gràcies a vosaltres per construir aquest espai i també dir-vos que a mi m'interessa moltíssim l'equilibri entre la interpretació i l'art. Llavors, també en les properes sessions podria ser interessant també com es discutir més o veure les vostres observacions de l'aula, de com es crea aquest equilibri, com tot això reforça la interpretació del text literari, poètic, que és el que ens convoca aquí, també. Sí, us animo a escriure'm també, no només amb els dubtes, sinó amb aquestes observacions que vulgueu fer a mesura que comenceu el procés, amb les dificultats que us sorgeixin, o si no us sorgeixen dificultats i va meravellosament, també ens interessa de saber-ho. Maria, que hem parlat, que dius que hi ha alumnes teus que ja han generat les poesies dibuixades,
si et sembla bé compartir-me-les perquè les puguem començar, diguéssim, a recopilar, ens anirà molt bé. I això, moltíssimes gràcies, com sempre, a tots per el vostre temps i la vostra dedicació al projecte. Molt bé, moltes gràcies. Ens veiem el 19. El 19 ens veiem després de Setmana Santa, ja us ho recordaré, però tranquils. Que vagi molt bé, gràcies a tothom. Adéu, gràcies. Adéu, que vagi bé. Adéu, merci. Adéu. Bé, repeteixo les gràcies, Cristina, realment